La bruixa que anava en bicicleta. A la bruixa Serafina li agradava molt anar en bicicleta. Sobretot per les baixades. Però com que anava vestida de bruixa, el vent se li enduia el barret punxegut i li aixecava les faldilles. Un dia que feia molt de vent, les faldilles li van tapar la cara. I la bruixa Serafina va xocar contra una paret de pedres. La bruixa es va aixafar el nas i li va sortir un nyanyol al front i se'l va trencar la bicicleta. I va decidir que mai més aniria en bicicleta tan movada. Ara sempre va amb uns pantalons negres i un mocador de floretes al cap. I els que la veuen per la carretera amb la bicicleta nova no s'imaginen pas que és una bruixa.